idea que volia transmetre és que l'Ajuntament, segons la Llei Educativa de Catalunya, pot ser i ha de ser per nosaltres una part activa i sobretot corresponsable a l'escolarització i la planificació de l'oferta educativa de la ciutat. És a dir, que ha de prendre decisions conjuntes amb la Generalitat, que és qui té la titularitat, i també en consonància amb els titulars de les escoles concertades. Penso que s'ha d'iniciar, donades les dades demogràfiques que tenim en aquests moments i l'evolució que hi pot haver en un futur proper, doncs l'elaboració d'un nou mapa escolar de la ciutat. Un nou mapa escolar de la ciutat que garanteixi un accés a una ordenació raonable de les places escolars. Segona idea. Penso que també s'ha de començar a pensar sobre un repartiment més equitatiu en tots els centres de la xarxa pública. Estem parlant tant d'escoles de titularitat pública com d'escoles concertades, dels alumnes amb educació, amb necessitats educatives especials i també nouvinguts. També tenim propostes al voltant de centres de titularitat municipal. Penso que caldria també iniciar, com es va fer anys, en un projecte que es deia Terrassa, projecte educatiu de ciutat, doncs tancar-lo i tornar-lo a revisar. Continuant amb la pregunta del tema dels instituts d'escola, que hi hagi una continuïtat des de P3 fins als 18 anys, això ja existeix a l'escola concertada i aquest model podria ser extensible també a l'escola pública. I una altra cosa és dir que nosaltres, com a grup municipal, ens movem i defensem el marc de la LEC que defineix a les escoles públiques o les escoles públiques com una xarxa doble en la qual hi ha les escoles de titularitat pública estrictament i les escoles concertades. Bé, quan el tema de la LOMCE, aquest episodi, jo com a docent de fa ja molts anys ja l'hem viscut moltes vegades, no hi ha hagut manera a l'Estat espanyol d'arribar a un consens bàsic sobre el tema d'educació i treure l'educació, diguéssim, d'un dels debats partidistes. I això ha estat més una guerra civil soterrada d'uns contra els altres que no pas un intent de fer alguna cosa sòlida i perdurable. No hi estem d'acord amb moltes coses, sobretot amb la invasió competencial, i penso que aquí a Catalunya es va fer un treball molt interessant, que és el Pacte Nacional per l'Educació, però en tot cas que existeixi la LEC, per a mi, i les característiques que té aquesta llei, per mi és un símbol d'estabilitat, de que hi va haver-hi en un moment determinat un consens bàsic sobre el model educatiu. Sobre el tema de les beques menjador, en l'última convocatòria hi va haver-hi un esforç per part del govern de la Generalitat, però també dels consells comarcals, per unificar els criteris per a tot Catalunya, perquè fins aquest moment eren molt, molt dispars. Llavors, això va suposar un augment significatiu de les beques menjador per aquí a Terrassa, que en el curs anterior havien estat de 1.400 i en aquest curs han passat a 2.100. Dificultats educatives que es deriven de les qüestions de desigualtats econòmiques. Jo penso que és essencial tornar a una cosa que he dit anteriorment, que és el tema de la planificació conjunta i de la corresponsabilització, que l'Ajuntament hauria de ser molt proactiu a l'hora de determinar quines escoles i quins col·lectius són aquests col·lectius que tenen més aquesta problemàtica, i exigir a qui calgui, i si no també mirar de posar recursos de part seva, que aquestes escoles doncs estiguin més dotades quant a recursos i quant a plantilles. Llavors també és molt important, jo penso, totes les entitats que poden col·laborar amb l'Ajuntament en aquest punt, que són les entitats del lleure infantil i del lleure juvenil, ja sigui amb activitats extraescolars a la mateixa escola, ja sigui amb activitats de lleure els caps de setmana o ja sigui també amb reforços escolars. Jo penso que l'Ajuntament pot generar partides en els seus pressupostos per tal que aquestes activitats es duguin a terme. Tot el que es pugui fer per que els col·lectius doncs es coneguin, es comuniquin, tinguin espais de trobada, doncs ha de ser positiu, perquè són mesures en el fons que el que fan és consolidar doncs el civisme i la convivència. La diversitat cultural per nosaltres no és cap problema, és més aviat és una riquesa, i tot el que faci referència a la coneixença i al contacte entre les diverses comunitats que hi ha a la ciutat
que han de ser ciutadans tots de ple dret, doncs hi estaríem a favor. Miquel Samper.